així damunt i luego les col·loques. Fiquem les pedretes dins del pot. Yo tengo 10 piedras. Tienes 6. Yo tengo 12 piedras. Unes poquetes més de llavors. Jope, parece un Estem gusano. ficant les llavors. No digues jope que després t'eixirà en el vídeo el joquete. Bé? Perquè vosaltres, quina posas llavors? Val. Yo no. Tens cap suficients per a tots? Pero no quieres saber que si no, ¿qué feo? Val. No, en vez de ir si no flors, no si més. Inti, això que estàs dient no es diu. Ya lo veremos, ¿eh? A veure, s'ha adonat, Jaisa, s'heu adonat de que hem posat ara una xicoteta capa, ara fes aixina, carinyo. Una xicoteta capa, no molt profunda, Estoy tocando. para que després la planta tinga força per eixir. I ara posa. Posa. Y el primero. ¿Cómo puede ser tanto? I després d'acabar tot el procés, l'últim que he fet és posar les nostres plantetes al pollet de la finestra, al costat de la finestra, per a que tinguen llum, ja que les plantes necessiten terra, aigua i llum per a poder desenvolupar-se. Ens tocarà només ja cuidar-les tots els dies i arruixar-les un poquet